Delem puja a l'escenari del Tastautors amb el seu disc debut, Sa roba estesa, amb cançons com ells mateixos defineixen delicioses, dolces i a la vegada salades. Aquestes cançons parlen sobre preocupacions quotidianes, amors i desamors, trobades, enyorances, emocions ideals per una nit de pluja o un diumenge aixafat. Aquest pop intimista ens arriba des de Menorca, de la mà de 6 músics. A les veus i les guitarres, Lem Mesquida i Quim Torres, Alba Codina al violí, Pitu a la bateria i al metalòfon, i Anna Garner al violoncel. Quan semblava que tot s'havia acabat. I després de la música més suau, un toc d'humor i de canya. La increïble història de Carles Carolina ocupa l'escenari amb el seu nou disc En Saladilla, un projecte que pica una mica de tots els estils amb col·laboracions com Pau Ballbé, conegut com Estanislau Verdet. Ramon Garriga ha format part de projectes com Tuesday Afternoon o Cabo San Roque, un grup de Barcelona especialitzat en fer sonar músiques sorprenents a base d'instruments manufacturats i reciclats. Ramon Garriga s'ha decidit a explicar-nos la seva història com a Carles Carolina amb una col·lecció de cançons pròpies. Diu una llegenda que una vegada va naufragar un vaixell i que només se'n va salvar un tal Carles Carolina i el més petit dels seus fills en edat de lactància. En una illa deserta, el cos de Carolina va ser capaç de generar la llet que l'infant necessitava. Aquesta història pretén expressar que voler és poder. Amb aquesta idea, Carles Carolina treu els draps bruts al sol i explica les misèries d'una manera exhibicionista. Amb pop rock i una gran naturalitat, es retrata tal com es veu, encara que no li agradi, i el que sorprèn més és que d'alguna manera quedem tots descrits.